començarem amb l'abraçada fraternal, com sempre, però avui és, segurament és una de les abraçades fraternals més tristes que he fet al llarg de tots aquests plens. I és una abraçada per l'Arlet Manà, per la seva família, per totes les entitats i col·lectius d'aquesta ciutat que se l'estimaven i se l'apreciaven i que ens va deixar al llarg d'aquesta setmana passada. L'abraçada és per la seva família, l'abraçada és per en Xavier, per la TAM, per en Boris, l'abraçada és per tota l'assemblea de la CUP. Aquesta persona era militant de la CUP, aquesta persona anava a les llistes de la CUP, aquesta persona col·laborava en el món sindical, en el món cultural. Són moltes les entitats de la ciutat que van donar el seu condol a la seva família, des de Lluèrnia, des del propi arxiu comarcal, des de tot una vessant cultural amplíssima. Era una persona amb una capacitat i una visió impressionant, amb un coneixement molt ampli i molt gran de la nostra ciutat, tot i no haver nascut aquí, i per tant l'abraçava per ells, i alhora volem agrair al grup d'Esquerra Republicana el fet d'haver-nos transmès el condol al llarg d'aquests dies.